A l'espai de l'entrevista d'avui toca parlar d'esport i toca més concretament parlar d'esquaix i de la secció d'esquaix del Triops Banyoles, que fa uns dies va participar al Campionat de Catalunya de Veterans. Tres dels esportistes del Triops hi van ser i tots tres van acabar pujant al podi, per tant, un resultat molt destacable dels competidors banyolins. Avui tenim amb nosaltres la Marta Sáez, que precisament va ser una de les representants banyolines i que va aconseguir la tercera posició. Marta, gràcies, benvinguda. Hola, bona tarda. Bé, en primer lloc, tindrem temps de parlar de l'esquaix en general, però centrant-nos en aquest Campionat de Catalunya de Veterans, que es va fer a Andorra, éreu tres, tots tres vau pujar al podi, per tant, suposo que molt, molt contents i un balanç molt positiu. La veritat és que sí. Llavors va ser un campionat en què les posicions eren molt disputades, el nivell era alt, llavors quan estàs entrenant i pots aconseguir això, no? Llavors ja no només per tu, sinó la resta de companys, doncs és molt gratificant. I anàveu amb aquest objectiu o hi anàveu a dir, mira, ho farem el millor que puguem i si quedem tercers, si quedem primers, si quedem cinquens, o algú de vosaltres ja es marcava el podi com a objectiu? A veure, sempre te'l marques. Si tu ets competitiu, sempre vols guanyar. Aviam, més que també el primer objectiu és passar-t'ho bé competint i intentar doncs, fer-ho el millor possible, perquè després també les sensacions són molt valioses, no? No només és guanyar, sinó també és quedar-te amb bones sensacions per seguir entrenant, que et motivin. Llavors, si t'he de dir la veritat, sí que sempre vas amb la intenció d'intentar fer podi. En el meu cas, el podi aviam, va ser molt ajustat. L'Àlex i la Cíntia tenen un nivell bastant més alt, per tant, ells realment podien tenir com aquest objectiu el podi. Jo volia guanyar, vaig anar per totes, però era conscient de que amb el meu nivell, jo fa menys que he començat, llavors era més difícil. Llavors em vaig centrar molt en dir, fes-ho bé, tranquil·la i a fer el millor possible i a disfrutar. I finalment vaig aconseguir el podi. Clar, evidentment, el que deies, no? Sempre hi ha la voluntat de guanyar, per tant, suposo que, no sé si al final vas tenir doncs, sensacions una mica contraposades pel fet de dir la decepció d'haver estat tan a prop de la final i no poder-hi arribar i l'alegria de guanyar en el partit pel tercer i quart lloc. Sí, a veure, això sempre hi és, no? Però bueno, jo era molt conscient que per poder arribar a la final havia de batre una contrincant que era molt bona, físicament un partit molt dur. Llavors estic molt contenta perquè realment li vaig poder arribar a guanyar un joc i per mi va ser una gran satisfacció i bueno, després em vaig recuperar i vaig lluitar per el tercer. Mm-hmm. I així va ser. Molt bé. En el partit pel tercer i quart lloc vas guanyar 3-0. No sé si el marcador diu que va ser més fàcil del que realment va ser. Una mica com va anar aquest partit pel tercer i quart lloc? Bueno, la veritat va ser molt intens. Jugava contra una noia que fa anys m'havia guanyat ella per 3-0. Llavors, físicament també estava molt bé i vaig haver d'entrar molt conscienciada en voler anar a guanyar. Llavors, aquest partit també va ser l'últim, amb el qual el cansament es notava molt, vale? I era més difícil concentrar-te. Llavors, el dia abans, aquesta noia va ser un partit dur amb la Cíntia, per tant, jo sabia que havia d'anar per totes. I, evidentment, no vaig cedir cap oportunitat de que me pogués batre, vamos. Molt bé. A banda d'aquest Campionat de Catalunya de Veterans, ens comentaves que fa menys temps que practiques l'esquaix, que l'Àlex i que la Cíntia. Explica'ns una mica doncs, quan et vas iniciar a l'esquaix, una mica per què vas optar per aquesta disciplina esportiva i no per una altra, i una mica doncs, ara que ja fa un temps que el practiques, què t'aporta l'esquaix?
Bé, jo vaig començar amb l'esquaix ara fa 5 anys. La veritat és que havia provat altres esports i jo havia fet una mica de tennis a nivell amateur. Però ja m'agradava la raqueta, llavors, bueno, en aquell moment estava fent futbol i em vaig apuntar doncs, al Triops per, bueno, volia fer bicicleta, bueno, posar-me més en forma. I vaig veure les pistes i bueno, vaig preguntar a la Cíntia això, què és, però ja veig que juguen amb una raqueta i tal. I bueno, ella m'ho va explicar i vaig començar a fer la primera classe amb l'Àlex, ara fa 5 anys, i bueno, em vaig enganxar, em va agradar molt, realment és el meu esport i el que més m'agrada és que amb l'esquaix és un repte, vale? Cada dia és un repte. És un esport molt tècnic i molt ràpid. Llavors, a part de que et quedes quan acabes d'entrenar allò de dir realment no hi ha cap múscul que no em senti del meu cos, que al final a qui li agrada l'esport és el que més benestar li aporta. M'ha ajudat molt a millorar la concentració i el fet de que costi millorar, perquè és tan tècnic, va molt amb la meva personalitat, no? De dir una mica més, una mica més. A part de que després t'ho passes molt bé i és un esport que enganxa. La veritat, bueno, la prova està que ara cada vegada hi ha més nens que volen provar-ho, que venen a jugar, perquè bueno, a part de la competició, tu també pots quedar amb el teu amic, jugar i dir, ostres, sí que he suat, no? D'acord. Mirem una mica endavant. A nivell individual, ara ha passat aquest campionat de Catalunya de veterans, a nivell individual, quins objectius tens aquesta temporada, Marta? Vale, a nivell individual, el que vull aconseguir és millorar encara més el meu joc, millorar sobretot més la meva tàctica i millorar molt els errors no forçats. Perquè a vegades, quan estàs en competició, en aquest no en vaig fer molts, va ser un gran campionat per mi, el valoro molt positivament, però sempre, quan estàs sota pressió, és més susceptible de fer errors no forçats. Llavors, em vull centrar en això, en millorar més, ser més competitiva, que els jocs durin molt més, i bueno, per aquest any, jo crec que... És un bon objectiu, una bona fita. Per acabar, també a nivell de grup, i ja que ets aquí, crec que s'ha de destacar també doncs, que com a equip, l'equip de Triops femení, esteu fent una molt bona temporada, ja veniu d'una temporada anterior que va ser bona, i aquest any doncs, a la primera divisió de la Lliga Catalana, doncs, de moment primeres, havent-ho guanyat tot, suposo que també molt contentes i amb ganes de que això no pari. I tant que sí. Llavors nosaltres som poques, cada vegada es va afegint més, que això ja és molt important, però sobretot tenim esperit d'equip. Treballem juntes, entrenem, anem amb un objectiu comú i sobretot tenim molt bon rotllo. Vale? Per nosaltres ja... A part de la competició, ja és un dia que passem juntes i que veiem doncs, el nostre esforç també després recompensat. Molt bé. Propera jornada, tinc entès que és el 12 de maig? Sí. Vale. Perfecte, doncs ens apuntarem la data doncs, per continuar-vos seguint, a veure doncs, si continuem amb la ratxa de victòries. Marta, gràcies per venir, enhorabona per aquesta tercera posició al Campionat de Catalunya de Veterans, també doncs, pel creixement que esteu experimentant com a club i desitjar-te doncs, que aquest objectiu de millora personal que t'has proposat, doncs, que el puguis assolir aquesta temporada. Molt bé, moltes gràcies.
Gràcies. Molt bé, doncs avui hem tingut avui una de les representants de l'esquaix del Triops Banyoles, la Marta Sáez, que va aconseguir aquesta tercera posició al Campionat de Catalunya de Veterans disputat el cap de setmana passat a Andorra. Amb ella hem comentat aquesta competició, a la seva temporada a nivell personal i també la temporada a nivell global, centrada, evidentment, en el Triops femení. En aquesta ocasió, doncs, això és tot. Nosaltres seguim ara endavant amb l'informatiu.